L'Ajuntament de Banyoles ha entregat el guardó de la campanya Venir a Banyoles té premi, una campanya adreçada a visitants. Des de l'últim semestre de l'any passat, el consistori, a través dels establiments d'hostaleria i restauració, han estat recollint enquestes de totes aquelles persones que han passat per Banyoles a fer una visita o alguna activitat. D'entre tots ells, s'han entregat dos premis. El primer va ser a finals de l'any passat i aquest dijous a la tarda s'ha fet entrega del segon guardó, valorat en 200 euros. Es tracta d'una estada d'una nit per a dues persones i 120 euros en vals per bescanviar els establiments de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme. Amb un objectiu d'incentivar que la gent conegués Banyoles i conèixer una mica el perfil del visitant que ens visita, què li agrada, què fa normalment quan visita Banyoles. No? I això el que vam fer és, a través dels diferents establiments de la ciutat i sobretot restauració i allotjaments, doncs, qui omplia una enquesta amb tota una sèrie de preguntes, doncs entrava en la possibilitat d'aquest sorteig, no? Valorat en 200 euros, de visitar Banyoles té premi. No? Des de l'Associació Comercial valoren molt positivament aquesta campanya, ja que dona l'oportunitat de convidar els visitants a tornar a la ciutat i conèixer el teixit comercial banyolí. A l'associació pensem que són iniciatives que són molt positives, perquè això fa també que el visitant que ens ve a veure aquí a Banyoles tingui ganes de repetir, perquè es veu que Banyoles és un poble molt dinàmic i que es premia a la gent que ve de fora d'alguna manera. ¿Vale? Aleshores també està molt bé que aquestes persones després coneguin el nostre teixit comercial, perquè d'aquesta manera amb aquest premi aquesta persona que potser va venir a dinar o va venir a fer una volta a l'estany allò on fos, després ara tindrà l'oportunitat de conèixer més la nostra ciutat. El guanyador ha estat Pere Bolet, que es mostrava content amb el premi i amb ganes de tornar a Banyoles per bescanviar tots els vals. Sí, home, i tant. A més, com que tampoc no visc jo aquí, doncs podré fer un tomb, veure què hi ha, què m'interessa, i mira, em gastaré aquests diners en capritxos. Aniré improvisant una mica. El que havia pensat és que no compraré res que necessiti, que tots siguin capritxos. Ja que és com un extra, doncs així els gaudeixes més. Durant el temps que la campanya ha estat vigent, s'han recollit prop d'un miler d'enquestes que han servit per conèixer més de prop el perfil de visitant i els seus gustos, així com ampliar la base de dades del consistori. De fet, totes les persones que han participat reben setmanalment una agenda amb les activitats i propostes que la ciutat té per oferir.